L'Agència Local d'Energia del Consell Comarcal d'Osona està duent a terme un projecte de telegestió a una quarantena d'edificis municipals de la comarca. L'objectiu és fer-se càrrec de la gestió mancomunada dels equipaments i caminar cap a l'eficiència energètica. El projecte de gestió és un projecte de telegestió, de gestionar els edificis municipals de forma mancomunada, actualment 41-42 edificis municipals dels ajuntaments de la comarca, i per tant és un sistema que treballa cap a l'eficiència energètica, però també sobretot per millorar el confort de les instal·lacions municipals i de la forma que es descarrega certes tasques que fins ara l'Ajuntament feia i que estaven repartides i es centren en un únic punt, que és aquí l'Agència de l'Energia, on amb un mòbil o amb un ordinador podem engegar i parar actualment 42 calefaccions, en algun cas enllumenats, podem controlar consums energètics i millorar-ne la gestió. Aquest control centralitzat i mancomunat ha permès un seguit de millores i avantatges pels ajuntaments de la comarca, entre els quals destaca un estalvi energètic superior al 20%, un major confort en la majoria de dependències municipals i una disminució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, tant per consum dels equipaments com per transport. I després també doncs valorem molt positivament, perquè així ens ho han dit doncs des dels ajuntaments, que això els suposa a ells doncs una tranquil·litat, el fet de que hi hagin unes persones que controlin dia a dia tot el tema de la calefacció dels edificis, perquè és clar, ens trobaven doncs que hi havia dies doncs, que es feia, que era festa i la calefacció funcionava, dies doncs, que es havia d'engegar abans i s'engegava més tard, doncs en canvi ara està tot programat, on no s'engega la calefacció a la mateixa hora el dilluns que el divendres, per exemple, i llavors un tema també de confort. Gràcies a aquest projecte, fa dies els tècnics de l'agència recollien per tercera vegada el Premi de l'Excel·lència Energètica que lliura anualment la Generalitat de Catalunya.